qué manera de apretar y de... Uy, pero es este. Pero, ¿qué pasa? Pero ¿Qué fas? Molís, què fas tu així? Ven birra, tío. I això? A €1. Me te Que diré soy guionista, ¿qué te crees tú? ¿Que apunt paga o qué? No? Hòstia, me vindria molt bé una perquè vinc de festa i això me saltaria el cos, però... Hombre, eso para resacar lo mío que ni, Però te vas a apuntar ara? Sí, vas para allí. Sube. Venga, va, puche. Va, pucha. Va. Passa, amante. ¿Qué pasa? ¿Ya está grabando? Està tot... Sí, això. ¿Sabes lo que fas tú del coche? Però què està gravant? No sé de què me parles. ¿No estoy grabando res? No. ¿Això es No n'hi secreto? ha càmera. ¿No hay cámara? No n'hi ha càmera. Vale. Vale. Hola, no cámara. ¿Cómo estás? Así me gusta que hables. ¿Això és legal veure en el coche? Yo no. Tú no. El coche net, tú, Pues creo que el Duc molt net. Este es el nivel máximo de Pepiu, de limpieza. Sí. Pero puedo hacer así un... O sea, si vas a dibujar una polla, no. Sí, hombre. ¿Qué passa? I aquestes polles amòrfiques és que no li trauen ningú trellat. Has fet moltes coses. He fet moltes coses. Has fet moltes coses, o sea, des de que eres de la presó, Sí. s'ha reinsertat prou bé, Sí. no? Vamos, almenys és la percepció que tinc jo. O bueno, ho dissimule prou bé. Que- Però sí, enganya la gent. Fàcil, això se me dona bé. D'on ets tu, Pepiu? Es que tú te crees que me vas a preguntar a mi cosas y te vas a traure ya tú. Jo naix de, pues, com todos, ovíparo. Ovíparo. Naix d'un ou i a partir d'ahí, pues, la evolució. Yo pensaba que te habías sido de la carchofa. No me Això que deixen feu. entrar. Diuen, estàs molt gros. Puta gordofòbia. Això és bonico, No és bonico. Com caus tu en assumptes? De sobte un dia te diuen, oye, que fallar majors de Valenciano, pero guionista Pero de guionista de Asuntes, de sí. Asuntes, sí. No, yo estaba en Madrid, en la Resistencia. Y... En estos de que peguen palos. No. En el programa, vale. El programa. Eres un yayo flauta. Ahí. Sí, no. ¡Ah, hijos de puta! Yo soy más de rebre, que de donar palos. Vamos, a mí... Si eres más de recibir, igual nos entendemos. Igual nos entendemos. Perdón. Al Terrat, la mateixa empresa, i és que l'oportunitat de vindre a València i tenia ganes de tornar ja. Que estava 3 anys allí, a Madrid. València tira. Sí, vamos, yo vi que estar así. Era apunte que durar, Mos té que sobrepasar. Que fa falta i, no sé, la gent hauria de veure com és. A punt, ho ve molta gent. El problema és que medidors no n'hi ha. Ja, o sea, ja. medidors igual n'hi ha 20. En el moment apaguen 2, dius, uy, es que esto ha caído mucho. Claro, si se queda una dona ahí que se dorma ahí y acaban en urgències, Claro. y ese medidor esa semana ya lo cuenta. One more time. ¡Oh! ¡Setentero! Anit está en defensa y fas fer el paso de aparcar. One more Es que time. tens un ritme de merda. Estás ahí de... Soy Gilvanera. Es que yo... Es que yo ni cante ni valle. Pero no se lo pierda. Que le diera a Lola Flores, això ho saps. No. A Lola Flores, quan va Lola actuar... Flores Lola Flores, la madre, es la grande, la la faraona. abuela de Alba Flores. ¿Quién es Alba Flores? Ay, chico, la de ahora, La que de li Casa de pillava la que li pillava la cara una porta. Papel. Pobreta Alba, chico. No, és molt bonica, la veritat que és molt bonica. M'agrada mogolló el que fas, sincerament. M'agrada... No, en serio, te ho dic. Si fos al revés també te ho diria. Pegar-li una volteta. Però m'agrada mogolló perquè en 0, crees un clima en el entrevistat Sí. que de normal pues, te pots trobar en gente una poquita adversa Home, i pilla prou gent adversa. Sí, però... Sí, però a mi és que ho fas fàcil. entrar-li a la gent se me dona molt bé. Per això me digueren de, hòstia, pues fes-ho tu. Jo, en la de tots els polítics valencians, en la que me n'aniria ja a almorzar i ja estar tot el matí xerrant en ella en un bar, és la Isabel Bonit.
Pensaba que era decir almorzar y después afero allí damunt del capó del coche en la Bonit. Que no te digo yo que si yo fuera heterosexual pudiera ser que siguiera una MILF. Hombre, no sé, yo no vaig a parlar d'això, però... Mójate, Molins! No. Tu has viscut en Itàlia? Molt poquetes. Sí. 4 mesos. ¿En Erasmus o algo? No, en un novio. Churro, Evo de Lima, Vamos a hacerlo todo como si fuera en la curva norte. ¿Quién es la teva relació amb la música? Ningú? No ho has vist? Ninguna. Que m'agrada, sí. He fet Però- videoclips, això sí. I he gravat a molts grupos. Sí. Ah, vale, a nivell... Però de càmera, sí. Sí, darrere, tu sempre Sí. darrere. Sí, sí, sí. Que curiós. De realizador, sí. A Fanecaes. Estigué Marta, ¿no? Sí. Sí, El videoclip de Fanecaes, uno de videoclips de Fanecaes el va fer jo. I en el Iboga el va gravar jo un parell de vegades. o sea, tu és que fas de tot. Sí, jo és que soc d'audiovisual. ¿Quién es? Soy yo. ¿Qué vienes a buscar? A ti, Ya es tarde, ¿Por qué? porque ahora soy yo la que quiere estar sin ti. Por eso vete, olvida mi nombre, mi cara, mi casa y pega la vuelta. jamás te pude comprender. Comprendre'm és molt difícil, sí que te veres. Ai, això és un temazo que m'agrada molt que l'hagis elegit. O sea, no... Esta vez, sí. Es molt de cachondeíto. Pero ni había una... ¿Tú has visto la que tienen en Diango? Oh! Això? Oh, la primera i la segona part. Exacte, que té dos parts. Hòstia, que això és meravellós. O sea, eso allí en la Resistencia, en la hora esta de la muerte que esperaves la connexió de Broncano va fer els últims canvis i tal, que estaves ahí con mitja hora esperant que t'arribara, estaven tots els guionistes en un camerino de 2 metres quadrats, morint-se de calor. Això era cert. Sí, tot això és cert. I se posaven la de Pimpinela en Diango pa entretindre's el rato ese. Hòstia puta. Era això o el rap de Monedero? I em passa molt bons ratos, eh? Sí. I a nivell mental te veig prou equilibrat, o sea que... Sí, clar, imagina't. Això és una orgia, Budapest. Budapest lo que n'hi ha és molta femella... Capital de cine porno. El Hollywood heterosexual. porno. Ja, això sí. I Fan un festivalaco, el festival ese de la illa, no el coneixes tu? De porno? No, de música. No. En Budapest fan el millor festival d'Europa, tu. De música. Què dius? Que sí. Budapest? Que sí. No serà Bucarest? Que tocarem, no, en Budapest. Sí. Que tocazo l'estiu passat. Home, que vaig a Zoo tampoc és garantia de que sigui un festivalac. Res en contra de Zoo, però... No rajes de Pancho, eh? Que no, Que la tindrem. Que jo no rajaré ningú, o sea, jo faig simplement comentaris al aire. Coño, quin Mercadona estan muntant així? Què te pareu? Ja, Juan Roig! Trau un hummus, va! Aquesta Que bona. armosem així un hummus. La fàbrica de hummus de Mercadona. Tu saps la Vinga el cigró ahí. Tu saps els cigrons? Ya la oloreta que té que fer ahí. A cigró? Tu imagina 8 hores ahí, No. cada dia. I 8 hores. No, tio. Perquè Juan Roig 8 hores, eh? No. En un altre ne fas 12, però ahí 8. Vuit. I a més, tots els drets respectats. Això és així. I qui diga que no, miente. Miente. Tu saps que esta cançó, la meitat està en castellà? No. Es, diu, ¿Qué Spanish digo? Bombs, yo te quiero infinito. Pero claro, diu, Spanish Bombs, yo te quiero infinito. Això està en anglès, esta part. Però l'estribillo, la tonadeta, és en castellà. Spanish Bombs, yo te quiero infinito. Yo te quiero, oh my corazón. Què dius? Te quiero infinito. Yo te quiero, oh my corazón. Però això és el més És gran... castellà, que jo Strummer vivia en Granada. Tio, això és el més gran que s'ha descobert des de la penicil·lina. Tu coneixes a... Vaig a aprofitar, per mi, això. Vale. Tu has de Laruch, els coneixes? Home, clar. Jo vull una camiseta Vale. de Laruch. Igual que posa Rebonica i tot això, però jo vull una que posa Recabró. M'agrada més el concepte refill de puta. Ja, però igual, però Recabró està bé, home, no? Recabró mola. Recabró. Tu saps que el passat simple és un temps verbal com qualsevol altre? Correcte. Que n'hi ha que respectar-lo? I tant. I que si jo ni
Ani. Ani, així, compri i torni. I l'altre dia, parlant amb el lingüista de l'assumpte, li digui, hòstia, i és correcte jo a pitxí? I fa, sí, jo a pitxí és un temps verbal correcte. M'agrada. I me diguen, no ho digues en la tele o te zumbe. Però no és un home bonico que has escoltat tu mai? Esta cançó? Ah, melòdicament, tu que eres músic. Si pudiera bajar una Tan rica estrella del cielo, Enrique, lo que surja. Tinc una quimera porque te quiero. per no dir ascos. Porque te quiero. Mira, Juan Luis. ¡Oh! De tus deseos. De tus deseos. Ya parece que va para acá un pero. Melódicamente. No me jodas, es una maravilla. Cuando me enamoro. Cuando me enamoro. Va a hacer en la curva también. Pero te latinat esta o no? Sí, de veritat Reconeix que esta canción Esta jo- melòdicament. Jo reconec que esta l'ha cantat, de fet a nit l'ha cantat. No diré Normal. quan. A nit, hòstia, que susto, tío. ¿A on? No, pues el xiquet, tío, que en calentura, en casi 39 i mig de calentura. El xiquet és real, El existís? meu fill, o sea, sí, me toca esta quincena y arriba a casa y el nano en calentura. Claro, yo le joder mitja del matí, una merda que duia, el nano en 39 y pico, li doni el Dalsi i... Que prengueres tu un altre. Jo me vas prendre un La simpatia del me prengui un simpatia. diazepam, dic, m'aliviarà o algo. I res, si me l'ha deixat en casa, diu, papà, no me vas al metge, dic, si tu ves que te trobes mal, trago el Dalsi. I si veus que la cosa se complica, pues ja ves al metge. I diu, però papà, dic, jo tinc que treballar, fill meu. En lo que minxes, tu saps lo que minxes el xiquet? Que faig que xixi de mi? Com tu? Jo no minxe tant, i el xiquet minxa molt més. Tu no menges tant perquè ja t'ho has menjat tot, cabrón. El grup humà és la No, bomba, hostia, a tio. nivell humà, l'equip I- sou, joder, enormes, tío. Y joder, que son números unos dos, tío. Hostia. Bueno, Pero el cabrón, ufato B, tío. què El dius? cabrón ufato B. Que és de castellà, per favor. Claro, Ara tío, o sea... resulta que Pere... No, hombre, pero en fa tot bé. castellar. ¿Tú sabes eso de equilibrio del universo? Que Claro, se ell ho fa bé i ho fa compensan? mal. Claro, castellar Bueno. te va a crear a tu y para compensar tenían que traure algú que farà les coses bé. Alfara del Patriarca, l'origen del nom d'Alfara del Patriarca trobo que serà perquè allí feien atogons. Sí, hi ha fumerals, a tabons feien. Atogons en feien i... El patriarca el es feia. gitano. El patriarca. Havia ahí 4 famílies de gitanos que feien atogons, no? Bueno, Sí, això sí, és sí. el que jo he llegit en la Wikipedia. Això quantos dinosaurios. Això sí que hay quantes dinosaurios. Claro, después ya han ¿Había evolucionado la gitanos cosa. ya cuantos dinosaurios? Había fumerals. Això m'escama més que los altres, fíjate. Yo, ¡Oh, gasolina! De 1107.7, sube lo que esto es barrio fino. Súmale mambo pa' que mi gata prenda los motores. Súmale mambo Da pues, da pues, da pues, da pues. Súmale mambo pa' que mi gata prenda los motores. Dale, dale. Que lo que viene pa' que le dé duro. Mami, yo sé que tú lo que me vas a quitar. Lo que me gusta es que tú tienes a llevar. Todo lo que tienes ella sale a vacilar. Mi gata no puede hallar porque A ella le gusta la gasolina. Yo curraba en La Hora Caigo. Y sabes, Yes Music, sabes, en plan, todo súper blanquet, entretenimiento, Por para toda toda la la familia. Y me duele un día plato. Y ve a Arturo Valls y me digo, chaval, chaval. Chaval, ven aquí. Me digo, que es que tengo que promocionar, que hacemos un especial de famosos, Ujú. ¿vale? Y entonces, voy a decir, quiero hacer una broma, ¿no? Para empezar. Y eso me gustaba cuando Arturo Valls estaba en la directora y la subdirectora, Yes Music, Mundo Blanco, tal, ahí, Rare Day. Y me digo, entonces, quiero decir que iba a invitar a Falete, pero que Ajá. no puede venir porque no cabrá por la trampilla si le abrimos. Hay humor de altura, ¿no? Y digo, Bien. también que iba a traer a Romay, pero lo mismo, que si abro la trampilla y cae, pues se le va a quedar medio cuerpo arriba y no funciona. Me falta otro, ¿se te ocurre alguno? Y está mirarme Arturo Valls, la directora, la subdirectora, con su filtro Yes Music Antena 3,
I el primer nom que dic jo, evidentment, és iba a traer a Ortega Lara, pero no sabemos por qué. Se ha visualizado en el agujero y no ha querido venir. Claro, la cara d'Arturo Valls mirant-me, pensant, me vull riure, fill de puta, però no puc davant d'estes, i la cara d'ells és de demà estàs fora, pues me tiraré. Sí, jo sempre he escrit per altres. Clar. O sea, ara estic començant a fer un poc jo, lo meu, però aleshores jo me clave dins del cap de qui escric i li escric lo que vol, saps? Això és fotut, No, en realitat, bueno, Claro, igual, claro, depende pa qui, Claro. pa mi això és més fàcil que a vegades pensar crear-te el teu personatge i fer-ho tu. A mi me resulta molt més fàcil crear el meu personatge, o sea, crear-me 20 personatges i donar-los idiosincràsia pròpia. Això me resulta Clar. molt més fàcil que tindré que pensar com tu i plasmar-ho, o sea, això ho trobo complicadíssim. No, és fàcil, tu te poses a escoltar a qui escrius i ja està, i intentes escriure pensant com ell o ella i que siga lo més natural i fluid possible, que quan tu llisca pense, hòstia, si jo ho haguera escrit. Buenafuente, per exemple, Sí. que és un referent i un número 1, i el Buenafuente, el cabrón, lo que ha creat és l'estàndard, saps? Ja. Vull dir, ell no va caducar mai perquè ha creat l'estàndard de fer humor en Espanya de late night, saps? Vale. Aleshores, tot el món que entra a escriure per Buenafuente comença a escriure igual que li escrivia Évole, En El el Casador, seu fa moment, sí. 30-40 anys, li estan escrivint Martos i companyia ara, Val. saps? Que hi va evolucionant també, però al final tot el món que li ha escrit a Buenafuente ha escrit per Buenafuente. Entonces, al final, qui és Buenafuente? Ell o tots els que han passat? Pues són tots. Però perquè tots han tirat per al mateix joc. No fer vaga, tu avui, Jo no puc fer vaga. Tinc un xiquet de 11 anys en casa que s'haurà mitjallada allà abajo en el fill de puta. Has intentat donar-les mal, totes. Que no puc soltar el volante, que me denuncie. Bellíssima! No sabia que n'hi havia més sex. Hòstia, bellíssima. Bellíssima! El videoclip és brutal. Té brutal. Aquella ahí... Ritmo, ritmo de la noche. Ritmo, ritmo de la noche. Està molt bonica, esta cançó. El teu tuit que més retuits ha tingut, el saps? Pues crec que han sigut 40.000 o alguna cosa així. Hòstia, cabrón. 40.000 retuits. 40.000 retuits i uns 28.000 favorits. O sea, y además el tema del fil de espiojos, de los mojoros, Sí. va creixent. O sea, hi ha gent que va descobrir-lo i cada vegada se fan... Ja, que no se- para, no? Paco, qué bueno. O sea, Anava lubricat, no tanto pa carins. no me puedo tocar los ojos porque se me corre el maquillaje. Si no, cambia la teva forma de fer humor en castellà que en valencià? A veure, a nivell professional sí, perquè he tingut treballs molt distints dels que tinc en valencià que els que he tingut en castellà. En el dia a dia no. Te canvien els referents, un poquet, però el recurs este en valencià, usar el castellà per fer risa de no sé parlar-lo bé, una cosa o l'altra, i si no el tens. A mí la gran frase de cada un parla com pot i no com vol, Claro. això... I això, per exemple, és una cosa que en Apunt és un conflicte que jo entenc que la funció és ensenyar a parlar bé Sí, i això s'ha de complir i ho hem de fer, però també a l'humor es resta moltes vegades, saps? Perquè la conversa tot el dia en el Sergi el lingüista és hosti, tio, però aquí la paraula graciosa és esta, és fallar, Claro. però és que no la pots dir. La canció que bonica, ja està.
és bonic, això. És molt xula. No és una època millor. L'època que produïa esta música era millor. Te vengo arriba. Be my baby. Baby. Be my baby now. Per la resistència passa gent. Vagi vinga de tot. Baixa el rastro. Jo vaig fer l'arranque, val? I el tema és que no volia vindre ningú. Normal. O sea, clar, era de... Ens han donat un programa, vale, Broncano. Sí, que el coneixia un determinat tipus de gent, però no tota. Ja està Andreu i Leitmotiv, i tu vas darrere i tens que intentar buscar, perquè la cadena es digui, no, tío, pero buscar invitados bien, ¿sabes? No los Andreu, pero que estén bien. I és que en aquella primera setmana no volia vindre ningú al programa, perquè ningú sabia lo que era, ningú sabia lo que anava a passar, ningú sabia Broncano, però no anava a dir. No volia vindre ni el tato. I de la carència farem virtut. I al final, ell ha sigut la senyal d'identitat del programa. I esta setmana que ens han donat el Ondas, i era per... O sea, ho posava tal qual por llevar ese tipo de invitados, ¿sabes? Que realment és el que n'hi ha que fer. Que m'ha començat a seguir Carolina en Instagram. Molt bé. Què passa? Carolina, com te quedas? És la puta. I no la vaig obligar ni res. ¡Que me sigas! No la vaig agarrar i li vaig dir ¡Carolina! ¡Carolina, sígueme! Clar, seria raro. Sí. L'altre dia me va renyir ma mare perquè quan tenia el teu programa en Rubén vas dir jo que era d'Alfara. Amé. I mira que abracé a Carolina y miré a cámara y dije, mamá, estoy en Carolina. Y en vez de decir, ay, qué bonito, me diu, José, con tornes a decir que eres de Alfara per televisió. Ya te por desheredado. No tornes a dir-te en tàper de fideuà. Faig sempre una pregunta. Dos preguntes. Espera que Rubén no t'ha dit res. No m'ha dit res, el cabrón. Bien. Vale. Molins, ¿tú eres pollón? Mira este, Sé que m'ho havia dit, Rubén. Que cabrón. Otra pregunta que faig és ¿qué es lo que busques en las páginas estas cochines que gastes en el móvil para tocarte? ¿Qué es lo que busques? MILF, Manture, Grandmother, Public, Outdoor. Outdoor. Sí. Cuando yo iba a hacer la mudanza dime a la que, casa... Dime que no has fet porno, por favor. No. La mudanza a casa iban a fer una reforma, ¿sabes? Y això que quan estàs de reforma i de tal en la casa, tal, i no pots pensar en una altra cosa, n'hi ha un moment que digui, hòstia, se m'estan anant de les mans això de la casa, quan me dono compte que estava veient un vídeo porno i m'estava fijant en les moldures de la tarima si estaven ben posades o no. Sobre un xic que descubrís la... Hòstia. On vas? Què ha passat aquí? Acabé de trobar una caïra de baba. La repleguem? Ah! Hòstia, bebiu, tu. No te digo que... Caigues gent dormint, tio. és la part neta del meu cotxe. Que n'hi ha fardos, tio. Una caïra sempre ve. Tu, espera, ara que estem parats, te dono el regal. Vale, va. Ja que hem fet això. T'he portat un regalet En una bolsa de Mercadona. en una bolsa de Mercadona. ¡Gora, tío Roig! Ábrelo. Te va a fer il·lusió, això és història viva. No, tío, ¿en Això és serio? història viva. ¡Hostia! Per El favor. pack original. Per favor. Ah, A estrenar. me encanta. Diré que du bocadillet i tot encara. No, però du la botelleta d'aigua caduca. Que dius que un poc caducar una puta botella d'aigua, pues està. Però això és I lo d'un put- misalet, dus de tot, tio. Que dies que no t'anava a agradar el regal. Es que pensé que pusiera... ¡Ay, qué bonito! ¿Es bonito o no bonito eso? ¡Ay, mira sí! ¡Ay! Es lo más bonito que me han Ara, regalat. 3 Padres Nuestros y una Ave María cada nit, ¿eh? ¿Tienen que hacerlos ya? No, Ah, cada para nit. mí. Pero antes o después de tocarme. Entre un vídeo de YouPorn y el de Pornhub. Tío,
Jo sóc com tu puc agrair, és que és superbonic el que m'has regalat, No sé. de veritat. Pues nada, me va a pasar súper bien, la verdad que te conocía De los pasillos. de los pasillos, pero ha trobat en tu una persona que realment val la pena. O sea, pese a ser guionista, molt guai. Sionista, me diría un Eres colega. sionista. Sionista. Pues te dices así en... ¿Me dices así en el Cumbres? Sí, en el Cumbres. Vale. A ver si pueden hacer algo por tú. Sí, a ver si me dan una tramochileta de estos. En el Cumbres, cuidado que te endoren dos. A vosotros vos esperem a una próxima entrega de Tarrime, el señor Molins. Será Pichor la próxima entrega, Eso obviamente. seguro, o sea, has sentat un... Has Será ficat Purria, ahí... será la basurilla. Però n'hi ha que, a la gent n'hi ha que voler-la. N'hi ha per que lo- voler-la, n'hi ha A la que gent n'hi ha que voler-la. voler-la per com són i com us fan sentir. Això és deberes. O no? Això és deberes. Quan té Jo- raó, té raó. Pensava que en tu no i resulta que sí. Aleshores, estem contents? Sí. Decepcionats? També. També. Però lo important... ¿Ganes de repetir? No. Home, lo del asiento igual sí. Ai, da igual, sí. Pues Nico, vos Vinga, esperem que a la fiu. pròxima. Adeu. Adeu! Cumbres! Així no se pot anar per la vida. Este home és un compromís, és que és un compromís. Todo lo día. Pero bueno, al final ha quedado bien. Saco urbano. Parejo. Plan B, s'estrechant de la cresta. Tira't el tut i de gastar per la finestra. I desclares que ballen els teus pares.